A Premià de Mar, una població de 30.000 habitants, hi ha un miler d'habitatges buits, un motiu per reflexionar, segons un grup amb representació a l'Ajuntament que ha començat a marcar les cases on no viu ningú. Equipats amb una escombra i una galleda de cola, simpatitzants de la Crida Premianenca es dediquen des de fa unes setmanes a empaperar els murs tapiats dels pisos i locals buits de Premià de Mar. Els cartells imiten el disseny del que utilitzen les empreses immobiliàries per publicitar una venda o un lloguer, però el missatge d'aquests és denunciar que hi ha prop de 500.000 d'habitatges buits a Catalunya i que només a Premià són més d'un miler. Amb la campanya volen plantejar alternatives a les polítiques d'habitatge, tant a les institucions com als propietaris. Si podem accedir a les dades d'aquesta gent, és a dir, si podem aconseguir saber de qui són propietat aquests habitatges, doncs informar-los sobre aquestes altres alternatives que existeixen. Les alternatives a la construcció de noves promocions serien la masoveria urbana, l'habitatge cooperatiu o l'habitatge social. De moment, el grup municipal de la Crida Premianenca ja ha plantejat al consistori modificar la normativa que regula els pisos buits. Actualment el marc legal és molt restrictiu i, per tant, la manera que tenim per desenvolupar un reglament així d'aquestes característiques és complicat, però entenem que des de l'Ajuntament i des de les institucions públiques s'ha de vetllar per transformar el model. Per obrir la reflexió entre la ciutadania han organitzat xerrades on s'exposaran diferents experiències que ja funcionen en altres municipis. La campanya de denúncia de locals i habitatges abandonats va començar aquí, a Premià de Mar, a principis de juny. Ara ja s'ha extès a algunes poblacions del voltant, com Vilassar de Dalt i el Masnou. Anna Batlle, TV3, Premià de Mar.